Canal Nou estrena Singles, una comèdia de situació plena d'embolics amorosos, laborals i econòmics, en què res és el que pareix. Destinada a un públic en la trentena, els personatges viuen una realitat molt pròxima a la de la societat actual. Produïda per Nadie es Perfecto, és la nova proposta de ficció valenciana per a la nit de dilluns. Sí que el que ha passat està claríssim. No tinc gens clar el que ha passat. Està claríssim. Juli no és l'home de la meva vida. Laura no és la dona de la teua vida. Mira, Juli. Tenen més de 30 anys, no tenen parella estable, no han creat cap família i volen allargar eterna joventut. Són singles, personatges divertits i prototips de la societat actual. La millor targeta de presentació és el repartiment d'actors i els guions mateixos. Sóc el personatge al qual abandonen només començar la sèrie. Laura té molt de caràcter, molta personalitat, un punt de mala llet. A mi em porten de cap, més que jo. És una sèrie amb unes pretensions nacionals i internacionals. La factura és molt bona. Una estrena de producció pròpia que atraparà davant del televisor, sens dubte, la major part dels espectadors. Se pretende que sea pues una comedia romántica amable, es decir, para público generalista y, bueno, lógicamente se desarrolla con gente alrededor de los 40 años y en la década de los 80. Però deixem de parlar de mi. Parlem de nosaltres. Perquè ara estem junts una altra volta i Singles total. Bueno, un Singles, un repte valent i un entreteniment d'humor blanc cada dilluns a les 10:15 de la nit. Tens raó. Sona millor Alliberat.